Primer de tot us presentaré en Pere Vives, que és el cap del Departament d'Educació Ambiental i de Colònies d'Estiu de la Fundació Pere Tarrés. I ell us explicarà una miqueta al principi del PowerPoint i jo sóc la Cristina Toran, que sóc la coordinadora de Colònies d'Estiu d'aquí de la Fundació Pere Tarrés. Vale? Llavors aquí, en aquesta reunió, estem els pares i mares que heu apuntat els vostres fills a colònies que fem a la Ruca, la Casa de Colònies de la Ruca, que està molt a propet d'Artés, a Avinyó. Vale? Doncs quan vulguis, Pere, vaig passant, Molt bé, bona tarda a tothom. Us explico una miqueta el que és la Fundació Pere Tarrés. Agrair-vos d'entrada que hagueu apuntat els vostres fills i filles o que hagueu fet confiança amb la Fundació Pere Tarrés apuntant els vostres fills i filles a les activitats d'estiu que fem, en aquest cas els torns de colònies a la Casa de Colònies La Ruca. Dir-vos que la Fundació Pere Tarrés és una entitat no lucrativa que va iniciar la seva activitat ja fa molts anys, al voltant de l'any 1957, en el marc de Càritas Barcelona, i que des de l'any 1985 és pròpiament una entitat pròpia com a Fundació Pere Tarrés. La infància és l'objectiu prioritari de la nostra acció i les activitats de lleure i l'acció social doncs, és el que ens dediquem. Com veureu, les colònies d'estiu depenen d'una àrea de la Fundació Pere Tarrés que es diu Servei Colònies de Vacances, a la qual formem part tant jo com la Cristina, i dins d'aquesta àrea hi ha un àmbit de vacances i lleure, del qual jo en soc el responsable i la Cristina coordina tots els torns de colònies que es fan a les cases de colònies de la Fundació. Llavors, diguéssim, aquest àmbit de vacances hi ha un equip de coordinadors, que no és només la Cristina, hi ha dues persones més, diguéssim, que desenvolupen totes les tasques de coordinació dels torns, i després hi ha l'equip d'intervenció que trobareu directament a la casa de colònies el dia que hi arribeu, que serà un director o directora de lleure, i l'equip de monitors i monitores. És a dir, que aquest seria l'equip d'intervenció, el que actua directament amb els vostres fills i filles a les activitats de colònies. Els monitors són tots especialistes, tenen formació i experiència i tenen la titulació de monitor i els directors tenen la titulació de director acreditada, i molts d'ells, sempre n'hi ha algun de nou, però molts d'ells ja fa anys que treballen amb nosaltres a la campanya d'estiu i per tant el tarannà de la Fundació Pere Tarrés el tenen ben integrat. Perquè sapigueu, els equips normalment estan formats per un monitor per cada 10 nens i nenes i un director de la colònia. I, per tant, el seu treball és la continuïtat de la tasca que els coordinadors han preparat, centres d'interès i diferents programacions. El que fan els directors és executar-ho o implementar-ho a la Casa de Colònies durant els dies d'estiu. Una mica els objectius educatius de totes les colònies tenen un marc de referència gran que té a veure amb la convivència i la relació entre els participants, per tal de formar aquest sentit de comunitat i la importància del petit grup. La vida a colònies és com, diguéssim, les colònies són com una petita societat, una societat reduïda, en la que hi ha gent de diferents interessos i gent de diferents edats, tot i que no són distàncies molt grans, poden anar doncs, dins del que són persones que estan cursant primària o en altres casos que estiguin cursant l'ESO. Però en qualsevol cas la vida de grup esdevé molt important perquè s'organitzen entre ells, es solucionen els conflictes entre ells, prenen decisions entre ells amb l'ajuda dels monitors que d'alguna manera els ajuden a créixer dins de la vida diària d'aquest grup. I per altre costat, les colònies també són una oportunitat per contactar amb la natura, per conèixer el país. Som plens defensors de que les activitats d'estiu els infants i joves coneguin el lloc on estan i, per tant, si estan en una casa de colònies, doncs ja tinguin oportunitat de sortir d'excursió algun dia o de veure alguna cosa rellevant de l'entorn on estan, perquè d'aquesta manera doncs, coneixen coses més enllà del lloc on viuen. No entenem que es vagi a la Sala, per exemple, al poble de Lillet, i no es vegi a les Fonts del Llobregat o es vagi a Calafell i no es vagi a la platja. I, per tant, d'alguna manera, intentem que si hi ha algun espai singular proper a les nostres cases de colònies, doncs s'hi pugui anar i es pugui descobrir. Llavors, com organitzem aquests grups? Doncs una mica el que us deia el Pere, que ho fem segons les edats dels nois i noies per fer els grups de joc i de la colònia.
i aquest grup, com si diguéssim, li assignem un monitor. Evidentment, el director de les colònies o la directora, en aquest cas teniu dos directores, aquí estem els que fem les colònies de joves investigadors, que tindreu a la Júlia, de directora, i els que feu hípica i que tindreu a l'Anna de directora. Doncs elles tenen la carpeta, no?, amb la fitxa d'inscripció que vosaltres ens heu omplert i que ens heu explicat doncs, tots els ets i uts, com si diguéssim, però ella ho comparteix doncs, part dels nens amb algun dels monitors perquè, doncs, per exemple, si hi ha una medicació que s'ha de donar a l'hora de sopar i pel que sigui l'Anna doncs, ha hagut d'acompanyar un nen al metge o de més i no està, doncs que pugui ser el monitor qui li doni aquesta medicació i no es quedi el nen sense prendre-la. Vale? Llavors, per això, els monitors tenen el seu grup assignat, però després, a l'hora de fer les activitats, quan fem una gincama, tot el grup de colònies està fent la gincama i, per tant, van coneixent a tota la resta de l'equip. Vale? Vull dir que no és que sigui només que vagin sempre amb aquella persona adulta. Vale? I després, a les habitacions, sí que separem nois i noies. En la fitxa d'inscripció us hem demanat si van acompanyats amb algun amic o alguna amiga i llavors ens ho poseu allà i nosaltres a l'hora de fer les habitacions ho tenim en compte. Però també vull que tingueu present que quan arribeu a la casa de colònies i fem el check-in, no?, que us demanarem la targeta sanitària, que comprovarem que tinguem totes les coses signades i de més, i ens doneu doncs, les medicacions, si és que n'ha de prendre alguna o el que sigui, els nens no agafen la seva maleta i se'n van a l'habitació a instal·lar-se. No, no, primer fem tota la tarda de jocs de presentació, que es coneguin i de més, perquè un cop pugen a les habitacions, que ja les hem preparat tenint en compte això, doncs, de si hi ha persones que es coneixen o no, ja pugen coneixent el nom i una mica doncs, com són les persones que compartiran l'habitació amb ell o ella doncs, durant tota aquella setmana. Llavors, de vegades les famílies diuen ai, el meu fill jo l'he apuntat sol, tranquils, val? O sigui, com que fem aquests jocs de presentació, si l'hem posat en una habitació que no correspon amb els amics que acaba de fer les colònies, tenim temps de canviar-ho. Vale? I els que s'apunten junts, si són 2 o 3 que van junts, no hi ha problema, aniran a la mateixa habitació, però clar, si són un grup molt gran, que em sembla que en aquestes colònies no és el cas, però posem per cas que tinguéssim una habitació de 8 i se'ns han apuntat, doncs, 6 nenes juntes. Clar, el que no podem posar és 6 nenes juntes que es coneixen més 2 que no coneixen a la resta. Llavors el que fem és posar 3 que ja es coneixen i les altres 3 a l'habitació al costat i la resta a l'habitació l'omplim amb persones, amb noies doncs, que han vingut soles, perquè la gràcia de les colònies és conèixer gent i fer pinya. Vale? Però vull dir que, i després també, o sigui, si hi ha alguna cosa a l'habitació o el que sigui, els nens són lliures d'anar i parlar-ho amb els monitors o amb la directora i mirem de que tothom estigui el més còmode possible, vale? Llavors els hi diuen i si s'ha de fer algun canvi el fem. Vale? Però tingueu en compte això, que sí que separem nois i noies per les habitacions. Llavors, a l'horari, aquest és un horari estàndard, a les 8:30 els aixecarem i doncs rentar-se la cara, pentinar-se, vestir-se i a les 9:05 el grup que aquell dia li toqui parar a la taula, val? Que això serien els serveis, organitzem grups de serveis, no? I un dia et toca parar a la taula, l'altre dia potser et toca doncs, escombrar el menjador i passar la velleta per les taules i un altre dia doncs, et tocarà passar la fregona un cop s'hagi dutxat tothom perquè ningú rellisqui. Vale? Vull dir, són serveis d'aquest estil, d'acord? Doncs el grup que li toqui fer el servei d'esmorzar, doncs baixarà 5 minuts abans i pararà a la taula i llavors a les 9 baixarà tot el grup i esmorzarem. I després d'esmorzar, pugem a les habitacions a rentar-nos les dents, posar-nos la crema del sol i si hem d'agafar alguna cosa específica per l'activitat que farem al matí, que els monitors ens ho diguin, doncs s'agafa llavors. Vale? Us posem aquí a les 12 a la piscina, però si hi ha la possibilitat i podem anar al matí i a la tarda, doncs ho farem, vale? Sobretot si és un estiu molt calorós com el de l'any passat. I si no, doncs, segons com, doncs potser només anem a la tarda, és que depèn molt de l'activitat que tinguem aquell dia. A la 1:30 dinar i després de dinar tenim una estoneta de temps lliure. Aquest temps lliure nosaltres l'intentem fer als espais exteriors de la casa de colònia, si volen jugar a futbol poden jugar a futbol o el que vulguin,
o en alguna sala que habilitem doncs, per fer tallers de pulseres o jocs de taula, el que sigui, i estan amb alguns monitors. Vale? El que passa és que no hi ha una activitat programada durant aquestes estones. I el que no volem, o sigui, sí que després de dinar pugem a les habitacions, ens rentem les dents, però tornem a baixar. No volem tenir els nens a les estones lliures a les habitacions. Vale? A 3:30, 4, comencem l'activitat de tarda, i que en el cas de la hípica, per exemple, anem a la tarda, llavors aquí tenim bastant poc temps lliure després de dinar, perquè és que acabem de dinar, ens ve a buscar l'autocar i ens anem a la hípica de Sant Fruitós. Vale? I parem una estoneta per berenar i continuem l'activitat. Vale? I a les 7:30, estona de dutxes, i 8:30 sopar, i després de sopar tenim el joc de nit. I llavors a les 11 diu bona nit, una miqueta abans de les 11 o a les 11 en punt, doncs fem alguna activitat així com més de relax, no? La cançó de bona nit, o si estem fent la bústia, doncs llegir els correus que ens hem enviat al llarg de tot el dia i una mica doncs baixar l'adrenalina i a dormir perquè l'endemà a les 8:30 ens tornarem a aixecar. Vale? Aquí teniu alguna de les fotos de la ruca. La piscina, com podeu veure, té valla. Només hi anem quan va l'equip de monitors, no és que estigui oberta i que s'hi pugui anar quan vulgui, sinó que hi han d'anar amb l'equip de monitors. Vale? I es toca, doncs hi ha una bona part de la piscina que els nens toquen i hi ha una altra part doncs, que depèn de l'igual que siguis, doncs no toques. Però bueno, els monitors estan amb ells i sempre n'hi ha algun a dins de l'aigua i els altres doncs, a fora vigilant. Vale? Les colònies d'hípica són de 8 a 16 anys, anem 3 cops a la hípica, vale? Que ho farem a la tarda, i és el que us deia, agafem l'autocar just després de dinar i ens n'anem allà i allà ens esperen els monitors especialistes d'hípica, que van igualment, els nostres monitors de la fundació també hi van, vale? I farem doncs, les activitats d'hípica. Clar, el meu fill no ha pujat mai a cavall, tranquils, vale? O sigui, el primer dia els monitors els tantegen i ja veuen una mica, els hi pregunten, no?, evidentment, però bueno, també veuen una mica per on van les coses, vale? I després n'hi ha doncs, que sí, que hi han pujat a cavall o que inclús han fet algun curs o el que sigui, doncs també ja ho tenen en compte els monitors a l'hora de a veure aviam amb qui avancem una mica més i amb qui doncs, anem una miqueta més a poc, vale? Igualment és el que us deia, hi ha els monitors de la hípica, però també hi ha els nostres monitors. Vale? Vull dir que estan acompanyats tota l'estona. I després tenim un dia que ens venen a fer esports d'aventura a la casa de colònies, val? I amb els més grans ha de ser a partir de 13 anys, val? Poden fer BTT si en saben. Si no, doncs fan patinet igual que els altres nens i nenes. Vale? I tenim escalada en caixes, que és allò d'anar... Estàs penjat amb un arnès, no? I et van passant caixes d'aquestes de la llet, d'aquestes de l'ampolla de vidre, dels bars, i les has d'anar apilant i tu t'has d'anar enfilant. Vale? És bastant divertit i s'ho passa molt bé perquè fan una mica de piques entre ells i aviam, jo he pilat 7 caixes, jo n'he pilat 8. I a veure aviam qui n'apila més. Vale? I després tenim el tir amb arc. Aquest és el planning el teniu penjat a la web, vale? També hi ha algun dia doncs, que farem excursió per la zona. La ruca està situada al mig del bosc i hi ha algunes excursions bastant xules de fer, que tampoc us voldria donar gaires pistes més, perquè si no encara us atxivareu, però bueno, farem alguna excursió a part d'anar a la hípica. Vale? Joves investigadors. Doncs aquestes són colònies per nens de 6 a 12 anys. Val? Els esports d'aventura, en aquest cas seria l'escalada en caixes, també el tir amb arc i el patinet. Vale? Com que hem quedat que la bicicleta es fa a partir de 13 anys, doncs aquí no en tindrien. Vale? Llavors, en aquestes colònies es proposa molt de fer tallers i sortides de camp doncs, per conèixer la fauna que ens envolta, no? Si van a buscar doncs, molts rastres, no? Caques, plumes,
Se n'aniran a posar també càmeres de fototrampeig i després l'endemà o al cap de 2 dies les aniran a buscar, no? I amb la targeta doncs, miraran a veure aviam quins animals han passat i bueno, a veure aviam si veiem alguna geneta o a veure aviam si veiem algun cèrvol o algun porc senglar o alguna guineu, val? Perquè sortim al bosc, no? I podem trobar els seus rastres, però costa molt de veure in situ aquests animals. Bueno, doncs amb les càmeres de fototrampeig doncs això ho aconseguim i ho poden... I bueno, és molt xulo quan ho veuen, vale? I després també doncs, treballem una mica tot el tema de la meteorologia. Cada dia al matí doncs, llegeixen a la gàbia meteorològica, no? Doncs, fan un registre de les temperatures. També es baixa caminant a la riera de Malrubí i podem fer un estudi de riera. Ja veieu que l'aigua els hi arriba pel genoll i amb la sequera doncs, potser una mica més de baix i tot, però bueno, ens permet fer un estudi, no? I de veure aviam quins bitxos trobem i quin és l'estat de l'aigua i de més. Vale? O sigui, són tot de jocs i de descobertes que els permeten conèixer doncs, l'entorn més proper de la casa de colònies. Vale? Aquest seria una mica el planning, val? I doncs, el que us deia, no? A través d'excursions o de gincames doncs, coneixem els animals que viuen a prop de la ruca, però que en canvi costa molt de veure. No? Farem també això del taller de roda dels macroinvertebrats, no? Doncs una mica per veure la qualitat de l'aigua. Bueno, és bastant xulo. També tenim a la Casa de Colònies tenim un planistel que o sigui, el guai és que ho puguin veure, no? amb el telescopi, però si tenim núvol o el que sigui, doncs a la Casa de Colònies tenim també un planistel i que podem veure, doncs, podem estudiar les constel·lacions i fins i tot podem parlar de les constel·lacions doncs, que a l'estiu no es veuen, però que es veuen a l'hivern, val? O sigui que n'aprendran bastant, Vale? Llavors, ara aquí ja per les dues colònies us poso un menú estàndard de Casa de Colònies. Vale? Estaran amb nosaltres els vostres fills una setmana i no volem que ningú ho passi malament i ja sabem tots que el menjar de casa és el menjar més bo, però bueno, també intentem que no es passin una setmana doncs, alimentant-se només de pa amb oli. Vale? Llavors, sense que ningú passi malament, però no ho sé, si algú em diu és que m'agrada més l'amanida d'arròs i el pollastre no el suporto, bueno, doncs mira, doble ració d'amanida d'arròs i no mengis pollastre. Vale? Però bueno, que normalment el que fem és que si tocarien no sé, coixetes de pollastre, si en toquessin 2, doncs no m'agrada el pollastre. Bueno, va, doncs te'n poso una i et poso doble ració de patates fregides, vale? Però vinga, aviam que mengin perquè ja veieu que el ritme de colònies doncs és potent, vale? Llavors, si de vegades ens ha passat que no mengen absolutament res, llavors sí que us truquem perquè potser sí que hi ha alguna cosa més important darrere, vale? Però si no, doncs anirem trampejant així. Vale? Vale, el punt de reunió. A la vostra fitxa de colònies, que en el portal d'inscripcions la podeu treure, i si no, doncs aquí jo us he posat que si entreu a la pàgina web de la Fundació Pere Tarrés i aneu a les colònies i aneu a l'opció de veure-ho en graella, us apareix el llistat de totes les colònies de la Fundació Pere Tarrés i teniu aquí el PDF de la vostra colònia. Vale? Llavors el podeu obrir, us el podeu descarregar i veureu a quina hora heu d'estar a la Casa de Colònies i a quina hora el primer dia i a quina hora heu d'estar a la Casa de Colònies l'últim dia. Vale? Llavors, per les entrades, normalment l'entrada és a les 4 de la tarda, però bueno, que si arribeu a les 4:15 no passa res, vale? Home, mentre no arribeu allò a les 7 de la tarda, però això, si és a les 4, doncs de 4 a 4 i mitja aneu arribant i així també doncs, intentem no es fan cues, vale? per entrar.
El que sí que és molt important és que el dia de sortida estigueu a l'hora que us diguem, vale? Que pot ser, doncs, em sembla que a les vostres colònies és a les 12, vale? Perquè fan una activitat de cloenda i tots els vostres fills, doncs, evidentment, volen que els seus papes i mames doncs, ho vegin. Vale? Què cal portar? Doncs si voleu venir amb maleta, podeu venir amb maleta, si no teniu motxilla, però si no, doncs la motxilla d'anar de colònies, i el que sí que necessitarem és una motxilla petita per anar d'excursió. Una motxilla que ens hi càpiga, doncs, la cantimplora, la crema del sol i ja està, vale? I el pícnic, si l'hem d'agafar. Llavors, podeu portar el sac de dormir i el llençol de sota i coixinera, o si no teniu sac de dormir, doncs podeu portar el joc sencer de llençols i ja està, a la casa de colònies i amb mantes. Vale? Igualment, perdoneu, al juliol, a la Roca fa caloreta. Vale? Mudes de roba interior, mitjons, samarretes, pantalons curts, i poseu algun pantaló llarg i algun jersei per si a la nit refresca quan estem fent el joc de nit. Aquí us posa xandall també, però, bueno, una cosa o l'altra. Val? Pijama, banyadors, recomanem que en porteu 2, val? Per allò que us he dit que si podíem anar al matí i a la tarda a la piscina, doncs ho intentaríem fer, i llavors, clar, si a la tarda t'has de posar un banyador mullat, doncs no agrada gaire. Vale? Les xancletes lligades, si us plau, perquè ja sigui per anar a la piscina, que per més que els diguem no correu, quan dius anar a la piscina tothom té presses. I després també perquè si baixem a la riera, doncs que no les perdin. Vale? Calçat còmode per caminar, poseu l'impermeable per si de cas, això sí, el barret o gorra pel sol, els estris personals de neteja, és a dir, el raspall de dents, la pasta de dents, una pinta per pentinar-se, el xampú, i poseu una bossa per anar posant la roba bruta i intentar d'aquesta manera doncs, mantenir les habitacions endreçades, vale? Que tinguem a la nostra estanteria, doncs tinguem la roba neta i a la bossa, si pot ser de roba millor, vale? I a la bossa de roba bruta doncs, hi anem posant doncs, tota la roba que ja no tornarem a utilitzar en aquesta setmana. Val? La llanterna, i si van piles, poseu piles de recanvi, si us plau, cantimplora, la crema de protecció solar, nosaltres tenim de factor 50, però bueno, cadascú sap quina crema necessita. Tovallola per la dutxa i tovallola per la piscina, vale? Si us plau. I material recomanable, repel·lent de mosquits, ulleres de sol pels més grans, els més petits ja sé que o no se les volen posar o no en tenen, no cal que les compreu, val? I llençol protector si a algú li fa falta, vale? O si algú, per exemple, ha d'anar, encara s'ha de posar bolquers o el que sigui, el dia que comenceu les colònies els hi dieu a la directora, de manera dissimulada, i nosaltres ja tenim mil i una maneres, vale, de que la resta de l'habitació tampoc se n'assabenti. Vale? I ja està. I recordar-vos que ens heu de deixar la targeta sanitària original el primer dia, i l'últim dia, jo ja els dic als directors que al matí, quan estan preparant les motxilles, doncs ja comencin a repartir les targetes i les posin a la motxilla, de cada un dels nens. Igual que les medicacions. Si algú ens ha d'entregar un medicament, també l'últim dia us el tornem posant-lo a la motxilla. Cal portar alguna cosa específica? Per la de joves investigadors no, i per la d'hípica hauran d'anar amb calçat tancat, no podem anar a la hípica amb sandàlies, i després que han de portar pantalons llargs. I llavors les noies, sobretot, si tenen malles, doncs amb malles aniran més còmodes, per pujar i per baixar del cavall. De ser uns pantalons que siguin còmodes, de xandall, i han de ser llargs. La motxilla, els més petits, és important que sàpiguen on tenen les coses. Feu la motxilla amb ells al costat, també fa molta il·lusió, no? Quan vas a colònies, i això, ara posem les samarretes. Voleu posar-ho en bosses i organitzat per dies? Sí, pot ser, però no cal tampoc. L'important és que ells sàpiguen que porten les samarretes, els pantalons, on tenen la llanterna, on tenen el necesser, etc.
perquè el primer dia, ja quan ens instal·lem a la tarda, doncs, i els monitors els ajuden a desmuntar les motxilles, doncs ells ja saben on tenen les coses i s'ho posen allà, s'ho endrecen a les estanteries. Vale? Als més grans es recomana que es facin ells la motxilla, però si us plau mireu que hi sigui tot el que necessitem. Vale? El tema que poden portar maleta, això ja ho he dit abans. Marqueu totes les peces amb el nom, si us plau, perquè ja, al final, per anar de colònies, no poseu roba nova, vale? I llavors tots anem amb la samarreta típica del Decathlon, que n'hi haurà 3 a la colònia, i si no tenen el nom, doncs, a última hora, quan fem l'última remirada a les habitacions, trobem la samarreta vermella, que resulta que 3 nens portaven samarreta vermella, preguntes, i no, jo ja l'he ficat a la motxilla. I ens quedem amb una samarreta perquè no té nom, vale? I es perd. No poden portar telèfons mòbils, vale? Això va pels més grandets, vale? Pels de 12, 13 anys. Llavors, què passa si trobem un telèfon mòbil? Doncs primer de tot li demanarem, si us plau, que ens ensenyi la galeria d'imatges per veure que no hi ha cap foto de les colònies perquè ell no té els drets d'imatge. Si n'hi hagués alguna, li demanarem que l'esborri, que apagui el telèfon mòbil i el guardarem fins l'últim dia. Però us demanem, si us plau, que sigueu còmplices amb nosaltres. I com sabeu que el telèfon no està a les colònies? Doncs perquè el teniu vosaltres a la butxaca. Val? Amb aquestes colònies no... La d'hípica potser sí que n'hi ha algun que són més grandets, llavors, si us plau, el telèfon mòbil que es quedi a casa. Vale? Altres recomanacions. No cal que portin diners. Vale? A la Ruca no hi ha on gastar-los. I tampoc anem a cap poble a gastar diners. Vale? Per tant, no cal que en portin, i si es perd un bitllet de 5 euros a les colònies és un mal de cap. Vale? Per tant, no és necessari els diners. No podeu aparèixer a meitat de colònies i dir què tal, com va això. Vale? Si, pel que sigui, perquè jo què sé, de vegades hi ha competicions esportives, no? I l'haig d'anar a buscar i l'haig de tornar a portar, doncs això ho parleu amb les directores i ja està, ja es queda en un moment i ja està la nena o el nen preparat perquè a tal hora que ens heu dit estigui preparat perquè el recolliu i després el torneu a portar. Vale? Però no podeu aparèixer així de sorpresa. Torno a repetir lo dels telèfons mòbils, si us plau. I també repeteixo lo de les targetes sanitàries, que les recollim el primer dia i us les tornem l'últim dia. Vale? I si prenen algun medicament, cal que el porteu en una bossa a part i amb les dosis que ha de prendre, vale? I amb l'autorització, que molts de vosaltres ja ho heu penjat a través del portal d'inscripcions, ja ens ho heu posat, no? I quan ho ha de prendre i de més. I si no és així, perquè de vegades les medicacions és el dia abans, doncs ara, mira, resulta que aquesta setmana haurà de prendre antibiòtic, doncs nosaltres tenim papers en blanc, allà a l'entrada de les colònies, ens l'ompliu i ens ho quedem, ens quedem la medicació i li donarem quan toqui. Vale? Sobretot, no poseu ni paracetamols ni ibuprofens als necessers dels nens i nenes, vale? Perquè, clar, entre ells parlen i a mi quan em fa mal la panxa em prenc això, i llavors potser no se li acaba passant, s'ho pren, no se li acaba passant, nosaltres l'acabem portant al metge, no sabem que s'ha pres un paracetamol, ens recepten paracetamol, li en donem un altre, total. Que els medicaments, si us plau, que passin per al control de l'equip de monitors. Vale? Bueno, informar-vos doncs, que de vegades a la Fundació ens demanen des dels mitjans de comunicació, ja sigui premsa escrita, com televisió, ràdio, aviam si poden fer algun reportatge sobre colònies. Llavors, això ho sabem amb molt pocs dies d'antelació, però igualment us demanem ja ho diré, els drets d'imatge o el que sigui a l'entrada de les colònies. I si hi ha algú que diu no, jo no vull participar, doncs no sortirà i ja està. Vale? Cap problema. Llavors, ara obrirem ronda de preguntes. Per cert, això és molt important. No poden portar telèfon mòbil, però sí que podeu contactar amb la colònia. Vale? Nosaltres us penjarem en el portal de les meves inscripcions, veureu un codi QR i allò serà l'enllaç de Telegram
on podreu anar seguint doncs, totes les fotografies i petites cròniques que aniran penjant les directores de les colònies, del que estan fent. I a més, el dia que els deixeu a les colònies, nosaltres us donem un paper amb el telèfon de la directora, el telèfon mòbil i el telèfon de la casa de colònies, per si vosaltres necessitéssiu contactar amb la colònia. I us diran quin dia el vostre fill us trucarà. Us diran el dia, no us diran si matí o tarda, perquè comencem les trucades i, doncs, bueno, hi ha trucades doncs, que potser és petit i s'enyora i llavors doncs, es posa a plorar i després hem de tornar a trucar a la mare per dir-li tranquil·la, que ja està al corrent i ja està jugant, però bueno, que hi ha trucades que sí que són de 5 minuts i hi ha trucades doncs, que són una miqueta més llargues i llavors doncs, anem fent. Si us diem trucarem de 4 a 5, doncs potser no ens dona temps de trucar tots de 4 a 5. Què passa si em truquen i no l'agafo? No patiu, ho tornarem a provar. Després, pares i mares que potser estan separats, si ens apunteu a la fitxa d'inscripció que truqui el pare i a la mare o el dia que el deixeu ens deixeu els 2 telèfons, doncs nosaltres trucarem els 2 telèfons. Però això que no us direm un horari concret i ja anirem fent. El que sí que us direm és el dia. Doncs el dimecres o el dijous farem les trucades. I jo ja hauria acabat. Ara, si teniu preguntes, el que podem fer és que es pot aixecar la mà i llavors us anem donant pas perquè obriu el vostre micro i pregunteu. Aviam, la Sandra. Digues. Hola, mira, m'ha Hola. semblat que deies, gràcies per tota la informació, m'ha semblat que deies que hi havia alguna activitat amb patinet. Això no requereix que nosaltres portem el patinet del nen? No, això nosaltres en tenim a la Ruca. Perfecte, gràcies. De res. No sé si teniu alguna pregunta més. Aquí, la Irene. Sí, hola, Hola. Irene. Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. Només una pregunta. He vist que a les colònies d'hípica l'activitat de BTT és a partir de 13 anys. Sí. Aleshores, el meu fill en té 12, però amb la bici s'apanya bastant bé i era per preguntar si us faig una utilització, si podria fer bicicleta. Dependrà de quan estiguin allà, el tècnic de bicicletes, és pel tamany de les bicicletes, no és perquè hi sàpiga més o menys. Llavors, tenim calculat que més o menys a partir de 13 anys arriben bé els pedals, la poden agafar bé. Clar, si té 12 anys i és grandote, doncs sí, però clar, si tenim algun de 12 que és petitonet, doncs potser no li va bé la bicicleta. Però ho podem, vull dir que en allà mateix in situ es pot decidir. D'acord, doncs gràcies, De res. L'Adriana. Hi ha un mínim de nens per casal? Perquè he vist que, com a mínim, que estiguin inscrits, o sigui, que apareixin en el canal de Telegram de la hípica, són només, crec que, 10 nens. Llavors hi ha un mínim a partir del qual es fa l'activitat o no es fa l'activitat? No, aquestes 2 activitats es fan segur. Sí. El que passa és que no tothom ha entrat al Telegram. Vale, però vull dir que no hi ha un mínim. O sigui, està superat el mínim. Sí. Vale, perfecte, gràcies. No ho he dit, però aquí el mail aquest de colònies@peraterres.org, per si ara acabéssim la reunió i digueu, ostres, tu, se m'ha oblidat de preguntar no sé què, doncs podeu escriure'n aquí i us respondrem. No sé si hi ha alguna altra pregunta. La Fàtima. Hola.
Hola. No, jo he preguntat, bueno, per escrit, quants nens hi ha a Hípica? Són 22, crec. Vale. I I es ja pot... posats, ja diré també els de joves investigadors, 24. I una pregunta, i encara agafeu més nens o no? Perquè hi ha Sí, una amiga... encara es poden inscriure. Sí, Vale, perfecte. Gràcies. de res. Adriana, has tornat a aixecar la mà o...? Sí, he aixecat la mà una altra vegada. Digue'm, Les digue'm. habitacions de quantes persones són a la Ruca? Doncs mira, la gran majoria són de 8. De De 8. 6 i de 8, Vale. sí. Vale. Vale. Està. Bueno. Pel xat, Pere, tu veus si hi ha alguna pregunta més? A veure, el xat. Vale, pregunten com es pot accedir al Podem grup de accedir al grup de Telegram. Telegram. Diu que ho han Sí, trobat. Bueno. sí. Vale. No, o sigui, clar, els estic creant, perquè això és una cosa que començarà a estar en marxa el primer dia de colònies, vale? Però trobareu el codi QR i l'enllaç el trobareu en el vostre portal d'inscripcions. Però és que el dia que aneu a les colònies us ho donem en paper, també. Igual que us donem els telèfons de la Casa de Colònies i del director, us donem l'enllaç i el codi QR. Vale? Em vaig a mirar si algú més ha aixecat la mà. No. Vale, doncs si no hi ha cap més pregunta, ho deixaríem aquí i... Hi ha alguna pregunta més? Sí? Vale. Una que diu, aviam, en el xat. Grupo de exploradores pensaba que entrega de niños es... Sí, por la tarde, entran a las 4 de la tarde. La entrada de las colonias a las 4 de la tarde. La salida. Les sortides a les 12, Sí. Bueno, vaig a comprovar-ho, però I crec que sí. els de la hípica també és per la tarda? Sí, tenen el mateix horari d'entrada. És bastant semblant. Vaig a comprovar-ho, vale? Però sí. Mira, joves investigadors entren a les 4 de la tarda i surten a les 12 del migdia. Vale? A les 12 del migdia hi haurà l'activitat de cloenda. I la hípica... Igual, entren a les 4 de la tarda i l'activitat de cloenda serà a les 12. Vale? L'Adriana no sé si encara té la mà aixecada. No, ara l'ha tret. Val. Vale, sí, o sigui, Joves Investigadors té el seu equip de monitors i la seva directora, Hípica té el seu equip de monitors i la seva directora i comparteixen la casa
i els dies a anar a la casa de colònies, però el que passa és que fan activitats diferents. Vale? Potser és evident que l'estona després de dinar, que és aquella estona de temps lliure, doncs, el que passa és que els d'Hípica marxaran amb l'autocar, vale? Però potser estaran allà compartint i potser en algun moment de piscina i això, doncs, al final coincideixen. A les 12 comença l'activitat de cloenda o acaba? Comença. A les 12 comença l'activitat de cloenda. Vale? A les 12 s'ha d'estar a la ruca. Conteu que doncs, estareu marxant com a molt d'hora, a les 12:30, i aquells que els hi costa més de desenganxar-se i de més, doncs a la 1. Vale. Bueno, doncs, si us sembla, ho deixem aquí i ens veiem a la ruca. Qualsevol D'acord? dubte que tingueu, que enviï Sí. correu electrònic. Sí, a colònies@pdtarrés.org. Moltes gràcies a vosaltres. La Laura ha aixecat la mà, La Laura ha aixecat la Laura mà. Pintado. Per què no m'apareix? Ah, Laura, digues, Laura. Hola, Laura? Laura, ens sents? No té el micro tancat encara, Ara? Ara. Digues. Les meves tenen la roba de la hípica i les botes i tot. Ho han de portar o millor que no? Sí, si ho tenen, que ho portin, que ho faran I el servir. casc, tot. Perdona? El casc també i tot. Sí, Ah, que a la hípica els hi deixaran casc, però bueno, Vale. si Però vols que portin si el seu, porten el el poden seu, portar. doncs Sí, si sí. porten el seu, millor, millor. Vale, vale. Vale, gràcies. De res. Bé, doncs em sembla que ja podem donar per acabada la reunió, no, Cristina? Sí. Bueno, si no, el que us deia, colònies@pdtarrés.org. Vale?